tots els veïns i veïnes que heu assistit a aquest acte i gràcies especialment als regidors de l'anterior corporació que finalitzen el seu mandat i la seva funció pública. Com tots els presents sabeu, s'ha convocat als senyors regidors electes en les passades eleccions municipals celebrades el passat 26 de maig per tal de procedir a la constitució de la nova corporació que tindrà un mandat de 4 anys, conforme als articles 37 i 40 del Reglament d'Organització i Funcionament del Règim Jurídic de les Entitats Locals i els articles 195 i 96 de la Llei Electoral. Segons aquests articles, es procedirà primerament a la formació de la mesa d'edat, que estarà presidida per regidor o regidora de major edat i com a vocal el regidor o regidora de menor edat, sent el secretari de la mateixa el de la corporació. En aquest cas, l'assignació correspon a la senyora María del Rosario Bosca Aranda com a presidenta de la mesa d'edat i a la senyora Remei Ramos Artés com a vocal de la mesa d'edat i jo, Carles Castellar, com a secretari de la mateixa. Abans de cedir la paraula a la presidenta de la mesa d'edat, que passarà a presidir aquesta sessió, podria informar que per part de tots els regidors electes s'han formulat les declaracions sobre causes de possibles incompatibilitats i activitats, així com les declaracions responsables de patrimoni, béns i drets. Tots aquests documents han sigut preparats i entregats en base als articles corresponents de la Llei de Règim Local de la Comunitat Valenciana i de la Llei Reguladora de Bases del Règim Local. Així mateix s'ha efectuat un acte d'arquers per part de la Tresoreria Municipal i l'inventari municipal està a lliure disposició dels regidors electes. Cedeix la meva paraula a la presidenta de la mesa. Bon dia a tots els regidors i regidores electes i als assistents a aquest ple. Dono per constituïda aquesta mesa d'edat de la que exerciré com a presidenta. Celebrades les eleccions locals del passat 26 de maig de 2019 i proclamar els regidors electes per la Junta Electoral de Zona de Gandia, la normativa electoral determina que les corporacions municipals es constitueixen en sessió pública el 20è dia posterior a la celebració de les eleccions. A tal fi, es constitueix una mesa d'edat integrada pels regidors electes de major i menor edat, presents en l'acte, actuant com a secretari el prosiga de la corporació. La mesa comprovarà les credencials emeses per la Junta Electoral i que han sigut presentades pels regidors electes. Realitzada l'operació anterior, la mesa declararà constituïda la corporació si concorren la majoria absoluta dels regidors electes, una vegada hagin pres possessió. Dono la paraula al secretari de la taula i donarà compte del certificat de regidors electes nomenats per la Junta Electoral de Gandia. La Junta Electoral de Zona de Gandia, el passat 4 de juny de 2019, es va reunir per a procedir a la proclamació oficial dels candidats electes en les eleccions municipals de Llutxent. El número de vots obtinguts per cada candidatura van ser Unitat per Llutxent, seguint endavant, 765 vots i Partido Popular, 568 vots. Així mateix, segons els resultats, es van proclamar electes els següents candidats: la senyora María del Rosario Bosca Aranda, el señor Gabriel Canet Estornell, la señora Carolina Canet Canet, el señor Hilario Martí Pellicer, la señora Amparo Blas Núñez, el señor Saúl Codina Pastor, la señora Teresa María Benavent Salvador, el señor José Benjamín Canet Prats, la señora Remei Ramos Artés, el señor Fernando García Espí y el señor Joaquín Espí Morales. Com estableix l'article 108 de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general, per a la presa de possessió i adquisició de la plena condició del càrrec de regidor, els candidats han de jurar o prometre acatament a la Constitució. Per tant, demana al secretari de la mesa de nomenar a tots els regidors electes per ordre alfabètic per a que es presten el jurament o promesa segons el reglament 707 de 1979 de 5 d'abril per la següent forma. Promet o jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. A continuació, procediré a nomenar a cadascun dels regidors per a que procedisca a formular el jurament o promesa conforme indicat la presidenta.
la senyora Teresa Maria Benavent Salvador. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Carolina Canet Canet. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Gabriel Canet Estornell. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. José Benjamín Canet Prats. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Saúl Codina Pastor. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Joaquín Espí Morales. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Fernando García Espí. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Hilario Martín Pellicer. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Remei Ramos Artés.
Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Y María del Rosario Oscar Aranda. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Comprovat que per part dels regidors electes s'han formulat el jurament o promesa indicats, s'ha presentat la credencial corresponent expedida per la Junta Electoral de Zona, s'ha portat la declaració d'incompatibilitats, activitats i interessos, així com la declaració responsable sobre béns, patrimoni i drets, segons la Llei de Règim Local de la Comunitat Valenciana i l'article 75 de la Llei Reguladora de les Bases de Règim Local, declara constituïda la Corporació Municipal per als propers 4 anys, la qual estarà formada pels regidors que acaben de prendre possessió del seu càrrec. Anem ara a passar al segon punt d'aquesta sessió constitutiva, l'elecció de l'alcalde o alcaldessa. Segons el que estableix l'article 196 de la Llei Orgànica número 5/1995 del règim electoral general, en la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors i regidores que encapçalen les seues corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçala la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. Així doncs, segons els resultats de les passades eleccions, poden ser candidats al càrrec d'alcaldia els regidors o regidores que encapçalen les seues corresponents llistes. En llutxent són els següents. La senyora María del Rosario Oscar Aranda per la candidatura d'Unitat per Llutxent, Seguim Endavant, i la senyora Teresa María Benavent Salvador per la candidatura del Partit Popular. En el cas de que alguna de les dues candidatures a l'alcaldia de Llutxent renuncie, haurà de manifestar-se ara abans de que procedim a la votació. Es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa mitjançant votació ordinària, de conformitat amb el que es preveu en l'article 102 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals, llevat que algun regidor sol·licite que siga per votació secreta. Al no sol·licitar cap integrant de la corporació la votació secreta, el senyor secretari nomenarà per ordre alfabètic i en últim lloc a les candidates a l'alcaldia perquè cadascú d'ells vote a una de les candidates o bé s'abstinga. Procedeix que el nomenament dels regidors, per a que es pronuncien sobre el seu vot o bé sobre la seva abstenció, hauran de dir «Dono el meu vot a la senyora corresponent, candidata del partit que pertoca». Així doncs, començarem per Amparo Blas Núñez. Dono el meu vot a Charo Boscà, candidata del Partit Unitat per Llutxent. La senyora Carolina Canet. Dono el meu vot a Charo Boscà, candidata del Partit Unitat per Llutxent. Senyor Gabriel Canet Estornet. Dono el meu vot a Charo Boscà per al Partit Unitat per Llutxent. Senyor José Benjamín Canet Prats. Dono el meu vot a Tere Benavent per al Partit Popular de Llutxent. Senyor Saúl Codina Pastor. Dono el meu vot a Charo Boscà per al Partit Unitat per Llutxent. Senyor Joaquín Espí Morales.
Dono el meu vot a Tere Benavent del Partit Popular de Llutxent. Señor Fernando García Espí. Dono el meu vot a Tere Benavent, candidata pel Partit Popular de Llutxent. Señor Hilario Martí Pellicer. Dono el meu vot. Xavier Buscar, candidata d'Unitat de Llutxent. Señora Remei Ramos Artés. Dono el meu vot a Tere Benavent com a Partit Popular de Llutxent. Señora Teresa María Benavent Salvador. Dono el meu vot a mi mateix, Tere Benavent, del Partit Popular. Y señora María del Rosario Bosca Aranda. Dono el meu vot a mi, Xara Buscar, per la coalició Unitat per Llutxent. Així doncs, el resultat de la votació sería el número de votos a favor de la señora Teresa María Benavent Salvador, 5 votos, y el número de votos a favor a la señora María del Rosario Bosque Aranda, 6 votos. Al haver obtingut la majoria absoluta dels vots pels membres d'aquesta corporació, de conformitat amb el que disposa l'article 196 de la Llei Orgànica Electoral General, queda elegida i per tant es proclama alcaldessa presidenta de l'excel·lentíssim Ajuntament de Llutxent la senyora María del Rosario Bosca Aranda, que haurà de jurar o prometre la Constitució prèviament, en base a l'article 40 del Reglament d'Organització i Funcionament. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Abans de pronunciar el meu discurs de presa de possessió, voldria, si la candidata del Partit Popular vol dirigir-se i dir algunes paraules, que ho faci primer. Benvinguts tots, estic molt contenta de veure moltíssima gent, cares desconegudes que no he vist en estos dies, i benvinguts tots. La veritat és que, antes que res, donar l'enhorabona a Xaro com a alcaldessa de Llutxent, alcaldessa de tots, alcaldessa de tot el poble. I, com no, als regidors que formen l'alcaldia. L'enhorabona a tots. També volia dir-vos unes paraules. I és que estic molt contenta d'haver-me presentat. Qui m'havia de dir a mi fa 2 mesos que em tenia que presentar com a cap de llista. I del resultat obtingut. Com un partit, el Partit Popular, ha tret 5 concejals, sense tindre que fer unitat per ningú altre partit. Estic contentíssima, per mi ha sigut una victòria. També dir que des de l'oposició, els concejals que formem l'oposició, estem a fer una construcció, una oposició constructiva, una oposició per al bé de Llutxent. Fem poble, treballem per al futur de Llutxent. Així vaig a començar i així acabem, diguem d'així. I què fa falta? Una pregunta, no? Què fa falta per a fer poble i per a mirar per al futur de Llutxent? Fa falta que formem entre tots un cos. El cos tots sabem que està format per molts membres i tots els membres que tinguem en el cos tots ens fan falta. I aquesta alcaldia com l'oposició
jo estic a formar un cos, perquè tots junts fem força i des de la força farem poble. Mirarem per el futur de Llutxent. Entonces, fa falta això, un cos. I crec que el cos està molt equilibrat. El cos està format per 5 consellers del Partit Popular i per 5 consellers d'Unitat per Llutxent. I l'alcaldessa al mig com a cap de tot el poble, com a cap de la dreta i com a cap de les dues esquerres. Jo crec que n'hi ha que ser, des de l'alcaldia com des de l'oposició, n'hi ha que treballar tots junts. Hi ha que n'hi haure comunicació, n'hi ha que n'hi haure transparència, n'hi ha que n'hi haure lealtat i confiança els uns als altres. Així és com es pot fer poble i com puguem mirar per el futur del nostre poble. Per acabar, crec que no n'hi ha que sembrar un camí ple d'espines. Per si n'hi ha que tornar descalç. Crec que n'hi ha que anar tots junts i formar poble i fer poble i treballar per el poble, per el bé de Llutxent. Moltes gràcies, Tere, per les teves paraules. Enhorabona també a tots vosaltres i enhorabona a tota la corporació municipal i, com tu has dit, som tot un cos que ara anem a treballar de valent pel nostre poble. Bon dia a tots i a totes. Vull agrair la vostra presència per acompanyar-me en un dia tan especial i tan important per a mi. Vull nomenar especialment la meva família, que m'ha acompanyat en aquesta etapa de la meva vida i que d'ara endavant va experimentar en moltes ocasions la satisfacció, però també el sacrifici que significa acceptar una responsabilitat com aquesta. El dimarts, precisament d'aquesta setmana, vaig fer un examen d'anglès a l'Escola Oficial d'Idiomes de Xàtiva. I en la part oral, el tema que em va pertocar parlar va ser precisament canvis i decisions importants que he pres al llarg de la meva vida. Ja podeu imaginar en quina decisió important de la meva vida vaig pensar. Ma mare, a la que des d'ací em dié una forta besada, quan es va enterar que havia decidit ser la candidata en aquestes eleccions municipals, em va dir de tot menys bonica. Ella sempre em diu, i tu per què vols complicar-te la vida? Per altra banda, també he de dir que la meva família, el meu home i els meus fills, sempre m'han donat suport en tot moment. Han respectat la meva decisió i m'han animat des del principi a tirar endavant la meva voluntat de guiar durant aquests 4 anys el desenvolupament i la prosperitat del meu poble. Quines raons m'han portat a estar avui ací prenent posició com a alcaldessa de Llutxent? No em mou cap interès econòmic, us ho asseguro. Tinc un treball estable que em permet viure perfectament i a més és un treball en el qual em trobo plenament realitzada. M'agrada el meu treball. A més, segurament, d'ací 2 anys em podré jubilar perquè porto molts anys treballant i podré començar una vida tranquil·la i relaxada. No em mou cap aspiració per escalar llocs polítics. He estat en anteriors legislatures 12 anys com a regidora i no m'he interessat per cap altre lloc polític que no hagi sigut el meu poble o la meva comarca. He de dir també que durant els últims 6 anys he estat primer com a secretària comarcal d'Igualtat i ara com a secretària d'Educació comarcal del Partit Socialista i tinc relació amb molts polítics comarcals i autonòmics, la qual cosa em pot facilitar l'accés a les institucions per poder formular les peticions de les nostres necessitats com a poble. Com us deia anteriorment, jo sempre m'he interessat pel meu poble. A més de participar en la vida política, he sigut membre de l'AMPA, de l'Escoleta Infantil i del Col·legi. He estat en col·lectius culturals locals i sempre que he pogut he aportat el meu granet d'arena per a millorar el nostre poble. No em mou tampoc cap interès personal.
La meva vida familiar i d'amistats està molt plena. Tinc una família meravellosa, la que estime moltíssim, i uns amics i amigues estupends, amb els quals passem molt bons moments i ens divertim moltíssim. A més, sóc una persona activa i inquieta. Una de les meves grans passions des de menuda han sigut els animalets. M'agrada cuidar-los i gaudir de la seva companyia. Fins ara he sigut voluntària de l'Associació Protectora NOA i he col·laborat ajudant en tot allò que he pogut. Ara he deixat de moment aquesta activitat perquè vull centrar totes les meves energies en la dedicació al nostre poble. Per altra banda, una altra de les meves grans passions són la música i el ball. Estic al grup de danses de Llutxent i hem format un grup molt ben avingut. Tenim una agenda d'actuacions molt apretada. M'encanta la nostra música tradicional, de dolçaina i cavall i els nostres balls populars. Cada vegada que ens ajuntem en algun poble, amb balladors i balladores, coneixem nova gent que ens aporta molta riquesa folclòrica i també humana. Podeu preguntar-vos, igual que jo ho vaig fer abans de prendre aquesta decisió. Doncs, per què m'he presentat per ser la vostra alcaldessa? Si he decidit donar un pas endavant per encapçalar aquest govern municipal, és per un únic motiu. El meu compromís amb el poble de Llutxent. De que el nostre poble prospere tant com pugui. La meva convicció de que el treball i el trellat donen els seus fruits. Fa 4 anys, el poble de Llutxent va elegir un govern de progrés i vam assumir aquest repte. Hem millorat moltíssimes coses, però en política mai no hem de ser conformistes. Volem anar a més, perquè a tots i a totes els que volem que Llutxent avance sempre queden i quedaran coses per fer. Al llarg dels últims 10 anys, la nostra població ha disminuït en més de 200 persones. Aquesta disminució no es deu solament a que algunes persones immigrants se n'hagin anat. Tampoc no eren tantes. No es deu solament al descens de la natalitat, que també és un factor que influeix. També hi ha gent jove que se'n va a viure a altres llocs, on la vida els ofereix millors oportunitats de treball. De fet, ara quan anàvem repartint els programes electorals, ens adonàvem la quantitat de cases buides i en venda que tenim al poble. Podem fer alguna cosa nosaltres per disminuir aquesta tendència? Segurament sí. Hem de donar alternatives per a que les persones joves els resulti atractiu viure a Llutxent. El nostre poble no està mal comunicat, ja que està ubicat prop d'altres ciutats més grans, com Xàtiva, Gandia o fins i tot València. No està lluny. Hem de potenciar els nostres punts forts, com són el turisme i l'agricultura. Hem de facilitar des de l'Ajuntament també l'establiment d'empreses i entre tots i totes hem de fer de Llutxent un poble atractiu, confortable per a viure i educar els nostres fills i filles. Els nostres eixos en política han de ser el creixement, la igualtat i la democràcia. El creixement tant a nivell econòmic com de benestar, potenciant i facilitant iniciatives que donen oportunitat de treball a totes les persones que vivim ací. La igualtat entre tots els llutxentins i llutxentines. Tinc molt present, com ha dit Tere, que avui seré l'alcaldessa de totes les persones del poble, a partir d'avui. D'aquelles que m'han votat i d'aquelles que no ho han fet. Farem tot el que podrem per millorar les condicions de totes i tots d'una manera justa i especialment d'aquelles que més ho necessiten. No hi ha honor ni responsabilitat més gran que ser l'alcaldessa i centrar el nostre interès en l'honradesa, el treball ben fet i el respecte per les persones. També volem ser un govern democràtic per fer de la societat llutxentina una societat lliure, responsable i culta. Una societat tolerant i respectuosa, on totes i tots puguem viure junts al nostre poble sense tindre problemes de convivència. Un altre objectiu que ens plantegem aconseguir és la conscienciació pels problemes mediambientals que tant ens preocupen i ens han de preocupar. Treballarem per un poble respectuós amb el medi ambient
i lluitarem per l'erradicació de la violència de gènere. Principalment és la nostra intenció incidir en la sensibilització i educació dels nostres xiquets i joves, fomentant els valors de respecte i igualtat de les persones independentment si són homes, dones, homosexuals o discapacitats. Tots i totes tenim els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Ens passa més lliures que el saber. Quan una persona sap i coneix, pot elegir lliurement allò que vol. Un gran repte en aquesta legislatura serà també la nostra contribució a seguir apropant la cultura al nostre poble i poder aprendre d'ella i gaudir amb ella. Com podeu suposar, aquesta gran tasca no la puc fer jo sola, ni vull ni puc. Tots junts podem arribar molt més lluny. En primer lloc, compte amb un magnífic equip de persones il·lusionades i preparades. L'anterior equip de govern ha treballat molt bé i molt unit i nosaltres volem continuar amb la mateixa dinàmica de treball. Formarem un equip multidisciplinar on cadascú assumirà unes competències, però entre tots i totes decidirem les millors opcions per al nostre poble. Es tracta en definitiva de treballar incansablement per consensuar i realitzar aquelles gestions que siguin les beneficioses per a tots. Volem ser un govern obert i participatiu. Escoltarem i valorarem qualsevol aportació que ens suggeriu, vinga d'on vinga. Els regidors i regidores del PP que avui s'incorporeu també a aquesta legislatura, volem escoltar-vos i volem dir-vos que en aquest equip que formem l'Ajuntament de Llutxent, vosaltres també sou una peça fonamental. Entre tots i totes, tractarem de rebutjar la confrontació i fer que Llutxent avance i siga un poble atractiu i segur per a viure. Aquest és el motiu perquè tots i totes estem ací dalt avui prenent possessió del nostre càrrec. Entenem que un poble tancat en ell mateixa pot fer. No volem estar enrere. Des del primer moment volem ser una peça fonamental en la col·laboració amb la resta de pobles de la nostra comarca. Junts podem optimitzar els recursos i beneficiar-nos d'uns serveis mancomunats que ens resulten més eficients i més econòmics. És necessari col·laborar i compartir amb els nostres pobles veïns amb la finalitat de beneficiar-nos actuant com a una comunitat comarcal més potent. Hem d'anar encara un poc més lluny. Un poble com Llutxent necessita, com no, la col·laboració i ajuda d'entitats institucionals, provincials, autonòmiques i estatals. Enfortirem tant com podrem les nostres relacions institucionals i els farem arribar les nostres peticions i necessitats. És de justícia demanar als estaments superiors un finançament just i ajuda per treballar per la igualtat i els drets dels ciutadans independentment de si viuen en un poble o en una ciutat. Han de donar més a qui més ho necessita. I per últim, què dir-vos a tot el poble de Llutxent? El màxim honor que una persona pot rebre, com us he dit abans, és ser alcalde o alcaldessa del teu poble i de la teua gent. Aquella amb la qual has compartit els millors moments de la teua vida. Ens sentim molt orgullosos de ser llutxentins i llutxentines. Totes i tots hem de tindre confiança en el nostre poble. Aquest Ajuntament necessita la vostra col·laboració per fer entre tots i totes i per a tots i totes un projecte que ens unís, el nostre poble. Moltes gràcies.
i no havent més assumptes a tractar, cessa la sessió de presa de possessió i de constitució de la nova corporació municipal. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Ahir vaig a l'Ajuntament d'ell, tenim un vi d'honor per a tots els que vulgueu compartir-lo amb nosaltres. Moltes gràcies.